Benvinguts en nom de la plataforma Fas de Soroll. Fa gairebé 2 anys, moltes de les que esteu aquí, estem aquí, ens hem també citat per parlar d'un tema que d'alguna manera va promoure la creació d'aquesta plataforma, que era el soroll de la paraula. La idea d'aquella trobada va ser posar sobre la taula la problemàtica i intentar buscar maneres de poder solucionar per millorar la qualitat de vida dels veïns i de la gent que viu i gaudeix de la Part Alta. Ara, també convidats per la plataforma, posem sobre la taula un altre tema que afectarà la gent que viu, que treballa, que gaudim de la Part Alta, que pugem o visitants. I és el projecte de reactualització del barri. Permeteu-me volia citar un periodista de llarguíssima trajectòria que hi estava aquí a Tarragona, Lluís Foix, que deia o lamentava com s'havia avaluat el poder de la discrepància, no? És a dir, discrepar de les coses ens enriqueix, ens aporta arguments, no ens fa ni millors ni pitjors veïns, ni millors ni pitjors tarragonins ni ciutadans, simplement és una manera de compartir visions, experiències i d'aquí podem treure conclusions per prendre decisions més encertades. Sempre pensant que si ens equivoquem es pot rectificar. Així que des del respecte, des de l'educació, estem aquí per això, no? Per poder compartir visions i poder donar elements per prendre decisions. Però a l'acte anirà, jo us presentaré els ponents, ells faran una intervenció d'uns 15 minuts, intentarem, per ser una mica dinàmics, i després obrirem el torn de paraules perquè puguem dialogar. El Daniel Lorenzo i la Inés de Rivera són professors i investigadors de l'Escola Superior d'Arquitectura de la Universitat Rovira i Virgili i fundadors de RUMLAB, que és un laboratori de regeneració urbana i que ha participat en el projecte i en tot el procés de peatonalització de l'Avinguda Carles Bolívar de Salou, amb un projecte que va ser finalista en els Premis de la Bienal Espanyola d'Arquitectura i Urbanisme de l'any passat i també finalista dels Premis SARC d'aquest any de València. Ells ens explicaran com han enfocat i com ha sigut tot el procés de peatonalitzar una artèria tan important com és la Carles Bolívar de Salou. Després parlarà la Marta, se m'acaba la tinta i porto tots els apunts, la Marta Serrano, que és doctora en Història, especialista en l'àrea de Carme Medieval i a més professora de la Universitat Rovira i Virgili des del 2006. Ella, bàsicament, la seva investigació l'ha centrat en l'exhibició de poder de la Corona d'Aragó en l'època medieval, però també ha fet altres treballs, entre els quals alguns sobre la Catedral de Tarragona. I el representant de la plataforma Fas de Soroll, en Josep Lluís Ortiz i l'Antoni Núñez, que també faran la seva presentació, la seva visió del tema, i després obrirem el debat. Així que, si us sembla, tot vostre, podeu començar. Us venim a explicar aquest projecte, que és l'àmbit de Carles Bolígues. És una zona, pels que no coneixeu Salou, que segurament tots d'alguna vegada, encara que fos de passada hi heu estat, es tracta de tot aquest àmbit aquí. És un àmbit de creixement urbà dels anys 60-70, molt vinculat al boom turístic, i que ha anat quedant com degradat o deteriorat i amb uns problemes d'estacionalitat molt greus. Només dir-vos, intentaré ser breu, us presentem aquí un resum de tota la recerca que s'ha fet. Vam començar l'any 2014, fruit d'un conveni que vam signar a l'Ajuntament, on se'ns demanava que resolguéssim un problema de secció de carrer o de resoldre formalment el carrer Carles Bolígues, que és el carrer principal de tot aquest àmbit. La primera vegada que vam anar a veure el lloc vam traslladar a l'Ajuntament que no podíem resoldre això com un problema urbanístic o de disseny urbà, sinó que calia aprofundir una mica més perquè era un lloc molt complex, amb moltes casuístiques, hi ha comerç, hi ha hostaleria, hi ha residents, evidentment, i el problema d'estacionalitat que també ens semblava molt greu. I per tant, el que vam proposar és convertir aquest projecte de transferència o de recerca a la Universitat i Ajuntament
amb un projecte on s'analitzés, es fes un diagnòstic molt més extens del que necessitava l'àmbit i a partir d'aquí poder donar una solució molt més contrastada. No? La primera part del document, que va començar el 2014, com he dit, és aquest que parlàvem de l'anàlisi del diagnòstic, on vam començar a analitzar, doncs, entre altres coses, per exemple, les diferències entre el carrer Barcelona, que és l'artèria principal del nucli més, amb població més permanent de Salou, respecte a l'avinguda Jaume I i el carrer Carles Buïgas, en referència doncs, al preu del lloguer, amb quin era el valor que se li donava al llogater estacional respecte al permanent. Per exemple, en l'àmbit de Carles Buïgas, en el carrer Carles Buïgas, resultava que no s'estaven llogant els pisos perquè els propis propietaris els sortia més a compte llogar-lo de manera estacional, que això doncs, tenia uns rèdits econòmics molt més alts. Per contra, el carrer Barcelona i tot els serveis que donava el carrer Barcelona, equipaments, doncs promovia d'alguna manera que la població resident s'instal·lés més en aquesta zona i no pas en aquesta que era l'àmbit del nostre treball. Una de les altres coses que vam detectar, per exemple, fruit del model de comerç i d'una ordenança municipal, que després hi entrarem una miqueta més a fons, el model, el teixit urbà que s'havia fet als anys 60, separava les edificacions del carrer. Això què volia dir? Que com que s'havia convertit en un carrer comercial, els comerciants, els comerços havien ampliat la seva zona comercial agafant aquest àmbit d'espai lliure entre la vorera i els edificis. Això ja ho veurem quin aspecte amb el carrer, però acabava consolidant com un sòl construït que formalment no, quedava com desapressat i quedava, donava un aspecte com endreçat al carrer. Seguint amb el tema del comerç, que en aquest cas, en aquest àmbit molt important, també vam analitzar el tipus de comerç que hi havia. Amb la qual cosa vam detectar, aquí veieu, en blau serien tots els comerços que es dediquen a la restauració i a l'oci, que són gairebé més del 60%, els vermells que serien els dedicats o els comerç tipus turístic o dedicat al públic turístic i els grocs que seria el comerç habitual. Però si anem una mica més enllà, aquest seria el tipus d'ampliació que fan els comerços, els tendals que fan, aquesta ampliació que fan sobre el carrer, com podeu veure la formalització d'aquests tendals, que en teoria són una cosa lleugera i que es pot treure o enretirar, però el comerç està tancat, cada vegada havia anat agafant, s'havia anat consolidant més. Però més enllà d'això, si anem una mica més enllà, veurem que en aquests dos dibuixos sobre el carrer Carles Buïgas, veurem en el primer, en el de dalt, és el comerç obert els dies de dia, o sigui, els dies durant el dia, a l'hivern. I el dibuix de sota, en vermell, queden activats els comerços que estan oberts els mesos d'estiu. Què vol dir això? Que durant l'hivern, durant un període no vacacional, els comerços que hi ha oberts a l'avinguda Carles Buïgas són una farmàcia, una oficina de la Caixa i un estanc. I un bar. Val? Clar, sí que hi ha comerços pel públic, pels habitants del barri, però realment estan oberts quan l'activitat turística està en marxa. No? Això mateix passa durant els mesos d'estiu, durant la nit i també, com deia, durant els mesos d'hivern. A partir d'aquí,
vam plantejar aquest anàlisi, que és molt més extens, he volgut només portar alguna de les coses que m'ha semblat que ens ha semblat que afectava més en el en l'espai públic. Vam plantejar continuar amb una fase de diagnòstic, vam portar o convidar, vam fer com una cosa que no dèiem la reunió d'experts, vam convidar doncs, antropòlegs, vam convidar els tècnics de l'Ajuntament, recordem qui més vam convidar, geògrafs, urbanistes, vam anar a fer un vol per la zona i ens vam dedicar durant un matí a contrastar tota aquella anàlisi que nosaltres havíem trobat i veure quines eren, des dels seus àmbits de recerca o des del seu coneixement, quines eren les solucions que creiem com s'havia d'abordar el problema. A partir d'aquí, el segon document va ser un document de propostes, formalitzades a partir d'unes fitxes, que tampoc hi entrarem gaire, només n'hem portat dos o tres, on avaluàvem o proposàvem diferents nivells d'intervenció i amb aquestes fitxes el que hi posàvem era els actors que hi podien participar, si eren municipals, si eren privats, si eren públics, el patronat de turisme, evidentment, el tipus, el cost que suposava la intervenció, també hi havia com diferents graus d'intervenció, el cost social que representava i el cost ecològic que suposava aquell canvi, no? O sigui, les millores o no millores. No? Gairebé seguint aquest model com a les estrelles que fan servir els hotels, doncs nosaltres també podíem classificar aquestes fitxes i dir, bueno, doncs les que temporalment són més eficients o més fàcils de fer, o les que són econòmicament més senzilles, o les que socialment poden aportar més beneficis al barri. Us ho ensenyarem tres. Una era sobre la resolució o el formament, com havien de ser aquests sòl construït que formaven els comerços. Hi havia diverses solucions, si retirar els comerços, si consolidar aquest sòl i fer-lo uniforme. Vam treballar sobre alguna de les seccions del carrer Carles Buigas. El que pot ser interessant de tot això era d'anar a l'Ajuntament i a veïns, opcions diferents per poder actuar. Un diferent grau d'impacte i un diferent grau. I a partir d'aquí doncs, van intentar 15 o 20 coses. Aquesta era una. Una altra, per exemple, era sobre un parc molt bonic que hi ha en un dels extrems de l'avinguda, que per temes de seguretat i no sabem molt bé encara per què queda tancat durant les hores a la nit, però és que també queda tancat moltes hores a l'hivern, amb la qual cosa això tampoc promou que famílies que poguessin establir-se en aquesta zona de Salou vulguin anar, perquè si no tenim zones verdes, no tenim equipaments, no tenim comerç, que és bas allà, no? Només tenim bars i tenim discoteques, no? Per tant, el que proposàvem precisament era això, no? Doncs resoldre el tancament d'aquest parc de manera que pogués ser un parc segur, poder incorporar les zones més planes d'aquest parc en l'espai peatonal del carrer i després promoure aquest parc, posar-hi i donar-hi activitats infantils, activitats de lleure, que no fossin activitats de pagament, perquè ara també en aquest parc hi ha un circuit de tirolines, però és evident que és una cosa de pagament, que s'ha construït perquè hi vagi un turista a passar la tarda, però no perquè hi vagi una família amb nens a jugar, no? Bé, en fi, aquest tipus de coses. O, per exemple, una altra una mica més ambiciós, però que també ens sembla interessant, i és que ara les edificacions dels hotels, tot l'espai exterior dels hotels, té una relació molt poc permeable amb el carrer, o sigui, és una tanca que envolta l'hotel. Per tant, tots aquells serveis que podrien ser d'ús públic pels ciutadans d'aquest àmbit no ho són. Per exemple, un restaurant, un hotel, podria ser un restaurant familiar per una família que hi viu, o fins i tot unes piscines
que transformarien un espai molt estacional en un espai molt més obert a la ciutat. Bueno, aquí hem volgut posar algunes imatges que, que il·lustren l'avinguda on estem parlant i una mica el que, quina era la situació, sobretot. Són imatges que estan fetes volgudament en els mesos d'hivern perquè veieu això, no? la desolació del lloc i fins i tot tots els apartaments tancats i els comerços tancats. No? Per exemple, aquesta, que volgudament expressa això, no? O sigui, el límit de l'edifici és aquest, tots aquests porxos que queden com a porxos buits, desolats durant els mesos d'hivern i que fins i tot sí que és veritat que el límit de la propietat privada és aquí on s'acaba l'arbre, però és que fins i tot el tendal és capaç d'absorbir l'arbre, no? O sigui, és esfereïdor. No? O casos com aquest, de la pobra farmàcia, que clar, la farmàcia no té necessitat d'avançar-se fins al carrer, perquè tothom sap com arriba a la farmàcia, però que acaba d'haver-se de senyalitzar perquè si no el que es coneix se la menja, o sigui, si no, no la trobes. Donat en aquest punt, vam presentar aquest estudi d'anàlisi i diagnosi en l'Ajuntament, amb els veïns de l'àmbit que vam voler venir, amb els hotelers, que també vam estar fent entrevistes amb ells, els comerciants i els residents. I aleshores el que es va plantejar és obrir un procés de participació, que en aquell moment també cal dir que el teixit residencial allà és molt feble, vull dir, els comerciants moltes vegades són llogaters de propietaris que no hi viuen i els comerços són molt estacionals, o sigui, d'un any per l'altre pot canviar-te també el model de comerç i fins i tot el llogater, o sigui, no hi ha un vincle, una relació molt directa entre els comerciants i el lloc, no? Sí. Dit això, es va plantejar obrir un procés de participació encarregat amb un equip de sociòlegs amb el qual doncs el que es va fer es va fer unes taules de treball i aquest, doncs, amb un parell de fitxes de resultat doncs, on es valorava els aspectes de qualitat urbana que era, els restaurants, els comerços de l'urbanisme del lloc. I bueno, aquí ja podeu veure, no? En verd serien la part dels hotels, que és la més ben valorada, la part de restauració i de comerços també, però tota la que era la part d'organització i de varietat de comerç era la que acabava més de tenir, bueno, més mal valorada. Amb això, el que després es va fer, se preguntava a nivell personal, com us agradaria que fos l'avinguda Carles Buigas o com us imagineu. I jo, clarament, per sobre de les altres respostes, va sortir que volien que el carrer fos peatonal, que fos un lloc per passejar, que fos agradable, que la restauració del comerç fossin de qualitat, etc. Amb això, l'Ajuntament va agafar el compromís de que comencéssim a plantejar uns estudis previs de com podia ser aquesta proposta definitiva sobre el carrer Carles Buigas. Aquí un parell d'imatges que ensenyen, no?, com ens imaginàvem que podíem assumir o adaptar aquest tipus de comerç estacional en el propi carrer, convertint el carrer en una rambla, però també el que vam proposar és que abans de començar a projectar o dissenyar un carrer sense haver-ho provat abans ens semblava, perquè és molt gran i és bastant complex, ens semblava un arriscat. Amb això el que va proposar l'Ajuntament, perquè a més també arribava l'estiu i era un moment que valia la pena posar en càrrega, diguéssim, provar el que es plantejava fer, és fer una prova, un assaig, una prova pilot, similar a una que es va fer a Nova York per un urbanista que es diu Jean Gell, amb la qual va transformar un carrer molt transitat, va pintar les terres i va posar mobiliari urbà i va transformar el que era una avinguda
amb molta, molta càrrega de vehicles, amb doncs, un dels primers eixos principals, eixos principals, no? Doncs convertir-lo en un passeig peatonal. I d'aquí vam passar a proposar el que, bueno, no sé si algun de vosaltres ho ha vist o coneixeu, que és transformar a base de pintura i d'elements urbans molt senzills i molt econòmics, doncs fer aquesta prova pilot sobre, sobre el propi carrer. Val a dir que el que vam fer és deixar un carril d'accés a tots els aparcaments i a totes les zones de càrrega i descàrrega, fins i tot en un primer moment havia de passar aquí un autobús, però al final vam aconseguir que es desfilés perquè tenia molta freqüència durant els mesos d'estiu, i el resultat és aquest, és pintar amb un tapís tant les zones que són vorera com una part de l'asfalt, de manera que el que s'aconsegueix és ampliar aquesta zona peatonal. I això és el previsible el que s'ha conquerit en l'espai, el que ara es posa per el piano i que ara no hi ha accés. Amb els elements dels bidons, que són bidons d'obra, sí, falten tres imatges. Els bidons ens servien per limitar la zona peatonal del trànsit rodat, però també ens servien de suport per l'enllumenat, és un enllumenat fet amb rols de fusta cooperitzada i una il·luminació industrial, o com a mobiliari urbà, convertint, perquè tampoc hi havia mobiliari urbà a la zona, el propi bidó amb un banc per seure o amb una taula, o fins i tot amb un parc de bicicletes. Moltes gràcies. Quan entrem tot a mi que el procés des que us ho plantegen fins que... Aquí, a la prova pilot. La redacció de la prova pilot, si la vam fer el projecte d'un parell de mesos i l'execució... Una reflexió que us proposa, us demana, no? Aquest procés de reflexió i de pensar com podria ser l'Avinguda Carles Buïgas. Ah, la proposta que va ser des del 2014 i això s'acaba el 2017. Sí, sí, 3 anys. 3 anys. Sí, sí. 3 anys. Bé, fem un canvi de llibres perquè la Marta pugui fer la seva presentació. Reivindicar una mica aquesta impressió que tenim del que és
és el període romà com a herència a la ciutat, però hem de reivindicar altres herències com és la medieval. El que nosaltres també volem dir és que moltes vegades aquest patrimoni medieval que tenim, que no reconeixem moltes vegades, que no s'anuncia, que no s'explica, el que fa és que es perdi, perquè aquesta desmemòria que hi ha o aquesta manca de cura d'aquest patrimoni doncs fa que es revaloritzin altres períodes importants i per tant moltes vegades algunes evidències que tenim d'aquest moment medieval doncs es puguin perdre en benefici en aquest sentit de l'explicació que es fa moltes vegades del que el turista espera trobar a Tarragona, que és l'herència aquesta romana. I per tant, la pèrdua de la memòria medieval es constata a la ciutat com també en altres centres no només peninsulars. Per una altra banda, el que més us interessa respecte a aquest projecte és que també ens preguntem sobre les complexes relacions que hi ha entre els habitants de la part alta, els que viviu a la part alta, i també el patrimoni que teniu, i també com es visita aquest patrimoni. Som conscients de que hi ha una problemàtica encara per resoldre, que aquesta problemàtica afecta a l'habitabilitat, perquè sigui còmode viure a la part alta és un repte per molts de vosaltres i per tant això ho estem analitzant i ens preocupa molt a nosaltres com a projecte, a vosaltres em penso que també el tema de la gentrificació, aquesta vinguda de nous residents que no sé fins a quin punt s'identifiquen amb la part alta. I al mateix temps que trobem aquesta gentrificació, ens estem trobant en carrers que pràcticament no tenen habitants i per tant que hi ha una desertificació. Llavors, en aquest sentit estem veient també aquesta diferència de balanç entre les diferents parts de la part alta, no? El que voldria és doncs, això, polemitzar i debatre sobre l'estat de la qüestió en la qual es troba la part alta, sobre la importància del patrimoni i en realitat la desídia, moltes vegades també de l'administració amb la qual ara estem treballant molt i per tant hi ha una avinentesa, podríem dir, entre administració i nosaltres, encara que no només amb l'administració, però que veiem que és important per poder entendre com està la part alta. No? El que és important és bé, donar a conèixer que la part alta és el casc antic de la ciutat, hi ha imponents estructures romanes que el que fan és sobretot donar el perímetre d'aquest lloc que nosaltres coneixem com a part alta, però que realment perdem de vista que la part alta realment és una herència medieval, fonamentalment medieval. Els romans quan vivien aquí a Tarragona no vivien a la part alta, era una zona desèrtica perquè era una zona, diríem, que era el temple de representació i la zona de culte i per tant no hi havia habitants i els habitants comencen a estar aquí on estem nosaltres ara a partir de la conquesta o la restauració de Tarragona, que era la catedral, i per tant a partir de 1129. Fins llavors això estava desert, per tant l'herència romana pròpiament en la part alta és relativa, el que realment quan passegem per la part alta en realitat el que estem veient és una herència fonamental medieval. Tot això, tota aquesta reivindicació del patrimoni romà va tenir, diríem, un gran floreixement o floriment quan hi va haver quan es va dir que Tarragona doncs, es convertia en patrimoni de la humanitat i per tant en aquest sentit és important tenir en compte aquesta qüestió. Nosaltres hem estudiat també altres llocs, per exemple el fet que Tortosa hagi perdut un barri que era important, que era en realitat la façana fluvial que estava just davant del riu i davant de la catedral, i llavors hem perdut una herència també medieval, també per buscar estructures romanes. Ara podem veure la façana de la catedral amb una plaça imponent que dona al riu, però això és un fals històric. Des de l'època medieval hi havia aquelles illes de cases, però bé, en benefici potser econòmic doncs ha volgut tirar a terra. Tot és, diríem, es pot debatre, però considerem que hi ha coses que no es poden fer. No? I una de les coses que ens preocupa molt i que estem veient a Tarragona és que hi ha aquestes parts altes, moltes vegades els centres històrics estan deshabitant i llavors nosaltres el que volem també és, a part d'aquest discurs sobre el patrimoni i com aquest patrimoni ha d'estar congeniat amb la població que hi pot viure en aquests centres històrics, doncs que realment no es perdin i que no acabin sent centres deshabitats com passa a molts indrets. De fet, Tortosa, tot el que seria la part antiga, està pràcticament deshabitada i la gent viu a l'Eixample. I quan t'acostes a la part, diríem, històrica,
hi ha hagut inversions per part de la Generalitat i hi ha hagut un canvi important, però veritablement la gent no viu a la part alta. No? El projecte en el qual estem es diu Landscape and Identitarian and Heritage of Europe, que tindrà el Cities as Living Memories, perquè en realitat el que nosaltres estem veient és que hem de reflexionar sobre els nostres cascs urbans i que els centres diríem, catedralistes, les ciutats catedralistes en realitat formen part de la identitat europea. No hi ha ciutat europea que no tingui catedral i de fet els bitllets d'euro, quan nosaltres els tenim a les mans, el dibuix que hi ha són estructures romàniques i gòtiques que fan al·lusió a aquestes catedrals, a aquests edificis religiosos que ens identifiquen com a europeus. Bueno, en realitat el que no volem és aquest quadre que teniu aquí a la dreta, és una obra de Peter Bruegel, que probablement alguns de vosaltres coneixereu. Hi ha un autor que es diu José María Ballester, que el que fa és treure els protagonistes dels seus quadres i trobo que és molt identit, bueno, és molt clar i és com un lloc que està habitat, de repente no hi ha ningú. No? Progressivament la gent va marxant perquè veritablement la part alta s'està convertint en un lloc difícil per poder viure. No? El nostre projecte en realitat té tres grans potes. La primera és l'acadèmica o intel·lectual, diríem, que és els estudis pròpiament dits que després nosaltres redactem i que publiquem en diferents revistes d'aquí i de fora. Per una altra banda tenim el perfil educatiu, que és molt important i que estem treballant amb escoles d'aquí de la ciutat. El projecte Reset Caixa, la Caixa ens obliga, entre cometes, a treballar amb un segment de població determinat, que són nens de 10 i 11 anys. Llavors estem fent activitats docents sobre aquesta qüestió dirigides a nens d'aquestes edats. I després tindríem la part de la política i la gestió. Nosaltres el que volem fer és una política de planificació que donarem a l'Ajuntament. L'Ajuntament potser la pagarà, deixarà un calaix, no ho sabem, però nosaltres ho estem fent perquè som conscients d'una problemàtica que vosaltres esteu patint i que nosaltres, com a membres de la universitat, que estem treballant, però que entenem el que us està passant i ja us explicaré una miqueta el que. No? El tema de que és molt preocupant, aquí teniu el cas de Barcelona, no? Que la gent s'estigui fent fotos sense entendre ben bé quin és l'escenari en el qual està, és igual, la qüestió és que estava aquí i m'ha una foto amb la fachada gòtica de la catedral, que no és gòtica, per al colmo, però bueno. El fet de que, no, és que, en fi, no podríem parlar de moltes coses, però vaja, aquesta és una. El fet que aquí a Tarragona hem perdut dues coses que jo crec que són interessants o que eren interessants. Una era el complex visigòtic que teníem quan es va fer l'Eroski en el seu moment, del qual ha quedat una petita basílica que podem veure no sé com i no sé quan al pàrquing del lloc. Bueno, no sé si algú l'ha pogut veure, però de tot el complex que teníem, que era un dels més importants que hi hagués a la península, com es visigodo, no és d'igual. I una altra és el que teniu a la dreta, que no sé si reconeixeu, que és una font, que és la font medieval que es conservava a la plaça de la Font, que per això es diu plaça de la Font, però que ara hem fet el pàrquing per guanyar dues places de pàrquing, que està molt bé, doncs l'hem perdut. No? Sí, tenim referències, tenim quatre fotos, no sé què, però hem perdut la font originària que donava nom a la plaça de la Font, que no feia al·lusió a la font que teníem abans, que també van treure, que es veia a dalt i que tothom veiem quan érem petitons, sinó que hi havia una font que a més va pagar per l'arcabisbe, que és molt interessant, però bé, en qualsevol cas hem perdut un patrimoni que creiem que és important. No? Clar, el que espera el turista aquí veure i el que espera trobar és el patrimoni medieval romà i per això amb això no podem discutir, no podem fer res, però si és veritat que fem un estudi sobre els recorreguts que es fan a la ciutat, majoritàriament són recorreguts que expliquen només aquest patrimoni i per tant tot el que és la part medieval, la catedral doncs sí que s'estudia, aquests turistes moltes vegades fan un recorregut concret per uns carrers concrets que són les calles per les que passen des d'on les deixa l'autobús fins a la catedral i després aniran a veure el Circ Romà, que és meravellós i el que tenim aquí no ho tenen enlloc, és a dir, el circ, per cert, l'amfiteatre que tenim és veritablement singular precisament per les basíliques que hi ha al seu interior també, no? Però bé, en qualsevol cas sí que podem veure els turistes a la portalada, que els expliquen la portalada i després entraran o no entraran a la catedral, que és la catedral més gran de tota Espanya, de tota la península, del terç nord peninsular al segle XII. Va tardar molt a construir-se la catedral, però quan es va planificar era més gran que Santiago de Compostela, i això no ho sap ningú. Hem de recol·locar la catedral al lloc que li pertoca, catedral de transició, no senyor, és una catedral que té noms i cognoms, i en aquest sentit és important, però no ho coneixem, i el que volem reivindicar amb aquest projecte, tal com crec que estic posant de manifest,
és que la part alta en realitat el que fa és fossilitzar i també diríem, posar de manifest que tenim és un entramat urbà que realment és medieval i això la gent no ho sap i tenim molts elements que es perdem. Recordeu-vos de Calagarsa, per exemple, que fins que no vam ficar mai, jo vaig ser la persona que vaig fer l'informe per intentar parar les obres, s'hagués perdut i veritablement és l'únic edifici, l'únic que tenim a la part alta, a tota Tarragona, que és diríem, una herència d'època jueva i per tant, si s'hagués tirat a terra, no ens quedaria absolutament res. No? Clar, nosaltres ens hem de pensar fins a quina mida nosaltres volem ser el que els turistes esperen que siguem o si volem ser el que som i els turistes ens entenguin tal com som. És una pregunta que sembla una mica de psiquiatra, però que és important perquè realment vas a Barcelona i et pregunten que a quina hora tanca el barri gòtic de Barcelona. Volem ser això nosaltres? No. Llavors, en aquest sentit, es generen tots aquests missatges en contra dels turistes que veiem aquí i que també a Tarragona, doncs, com a Fars del Soroll, esteu reivindicant perquè els turistes molesten, molesten molt. No tots, però alguns sí que molesten. No? Bueno, he d'anar acabant, nosaltres veiem que hi ha llum perquè vosaltres, per exemple, diríem, associació, esteu fent molt i per tant vosaltres us sentiu copropietaris d'aquest patrimoni i en aquests entitats és molt important i per tant us impliqueu en la conservació. I llavors el que us volia comentar és que nosaltres hem fet una diagnosi de la part alta. He fet un treball que tinc aquí, que és inèdit, o sigui, que encara no s'ha publicat i que penso que això us pot interessar una mica, i és que hem fet estudis sobre, en aquest treball, sobre la contaminació, diríem, ambiental arran de la circulació dels cotxes, també la contaminació acústica, hem pogut fer quins llocs patiu més. És precisament els llocs, com després veurem, on més gent hi viu i per tant això és important. És un treball que hem dut a terme dos minuts, amb tres fases, on veieu el color, no veieu els colors, però bé, hi ha les carrers i les places i llavors a través d'aquestes tres fases ens hem preguntat una sèrie de coses. Aquí el que veieu a mà dreta és l'enllumenat públic, quins carrers tenen enllumenat adequat, quins no, quines places queden a l'ombra o a la penombra i quines no, és a dir, en aquest sentit, perquè té conseqüències també en el que és el soroll, té conseqüències en el que és la seguretat, en fi, que la il·luminació en aquest sentit creiem que és important. Aquí a sota teniu el que són els diferents negocis a la part alta, ara veurem breument quatre coses, però quins negocis, quins locals estan tancats i quins estan oberts i també hem vist de quin tipus de serveis s'està oferint. Aquí el que hem posat també és una mostra dels diferents carrers que hem anat passant carrer per carrer, número per número, per veure quin estat es troben els habitatges i és molt significatiu perquè depenent de quines zones les cases estan millor o estan pitjor, la qual cosa després té a veure amb l'habitabilitat d'aquells carrers, estan desèrtics o no. En aquest cas, per exemple, el carrer de la Ciutadania és obvi que hi ha molts números, com podeu veure, doncs, que tenen una façana que està en molt, molt mal estat. I després he fet l'inventari de la tipologia de locals actius. No? L'he fet a les tres fases i com podeu veure, ja sé que no veieu res, tampoc no ho veig jo, però aquí sí que se ve bé. És que crida l'atenció, per exemple, el número de bars i restaurants que hi ha a les tres fases que hem pogut veure, és a dir, que hi ha 55 el que vam estudiar a la fase 1, hi ha 56 els carrers que vam estudiar de la fase 2 i només 7 a la fase 3, que són els carrers que són més perimetrals. No? I en canvi, crida l'atenció la manca de fruiteries, verdoleries, farmàcies, supermercats i diríem, serveis que necessiteu com a usuaris d'una zona que se suposa que ha de tenir uns serveis mínims per poder viure, no? Per no parlar d'escombraries i d'altres coses que ja sé que us preocupen molt. No? Però bé, és un tipus d'estudi que crec que s'ha posat molt de manifest els problemes que teniu, que nosaltres tindrem en compte a l'hora de fer aquest treball per donar a l'Ajuntament
per intentar ajudar a que veritablement es puguin fer innovació perquè vosaltres pugueu viure una mica millor, una mica més còmode, perquè si vosaltres no esteu bé a la part alta, si vosaltres no voleu quedar-vos aquí i no sentiu el patrimoni que a nosaltres tant ens interessa com a propi, perdrem el que tenim, i llavors això és el que ens preocupa. Diríem que molt ràpidament és el que estem fent, i per això ens interessa molt parlar amb tots els agents, l'Ajuntament, des de l'UAU, no? Però tot el que sou les associacions també. Molt bé. Gràcies. Tornem a fer comida de cadires? No, doncs... Sí, com? Sí, va. Jo torno i així després ja obrim el compte de paraules per la... en Josep Lluís Ortiz, de nom de la plataforma Fes de Soroll. Bé, jo en primer lloc volia donar la seva benvinguda. Veig que hi ha la presentació de tots els agents que considerem implicats en aquest tema, que per la plataforma considerem molt important, que és el tema de la petrolització, que s'està parlant tant aquests dies. Veig que ja tenim veïns, representants d'associacions, professionals que tenen negocis, membres d'un molt partit polític, agraïts a tots la seva assistència, i això ens reafirma amb la importància que té aquest tema per tots. Agraïm també als ponents, que ens han parlat abans, dels seus temes cadascú, molt, molt importants. Segur que ens han fet veure tots coses que reafirmen la importància d'aquest estudi que es té que fer i d'aquests canvis que proposa fer l'Ajuntament, i que veiem que no són només de Tarragona, sinó que són comuns a moltes ciutats i molta problemàtica. I, bueno, especialment a la Marta, per les dues comissies, la de Calà d'Henares i la del treball aquest de Tarragona, que em penso que pot ser molt interessant. Tot seguit, els llegiré una mica, jo els llegiré què en pensa la plataforma. La plataforma Fas de Soroll va néixer com a moviment veïnal arran de la preocupació creixent d'un grup de veïns del barri, però que considerem la pèrdua verdal de qualitat de vida del nostre barri. Tal com consta el manifest de la plataforma, la seva finalitat principal és voler un barri on el principal patrimoni siguin les persones. La part alta, com a centre històric, és un dels llocs més simbòlics i apreciats de la ciutat, on hi trobem monuments històrics, conjunts arquitectònics i edificacions simbòliques que creen una diferenciació respecte a altres indrets de la ciutat. I són l'orgull dels seus habitants. Reflecteix la història viva del passat de la ciutat des del món antic fins als nostres dies, i és per això que té un important valor educatiu i a la vegada un especial atractiu per viatgers i turistes. Els seus carrers i places són, o haurien de ser, lloc per passejar i de trobada de veïns, espais de diversitat i barreja funcional que facilitessin les relacions socials. Però a la part alta s'ha viscut una evolució i una sèrie de canvis que han provocat la degradació de molts edificis. També hem vist la desaparició d'aquest joc de trobada i convivència per l'ocupació massiva de l'espai públic per part de negocis privats. Totes aquestes circumstàncies han fet que molts veïns hagin marxat del barri i que d'altres ho estiguin plantejant. A tot això cal afegir el desgavell circulatori que des de fa anys es viu a la part alta, amb l'accés continuat de vehicles no autoritzats, l'incompliment dels horaris de càrrega i descàrrega, la senyalització insuficient o incorrecta, sense oblidar la problemàtica i sorollosa recollida d'escombraries, vidre, paper i la neteja del barri en horaris teòricament no permesos segons ordenances vigents. Per això vam pensar dur a terme la convocatòria d'aquest acte, per donar a conèixer què en sabem, què en pensem, què ens temem i què volem o demanem del que sembla que és l'inici per part de l'Ajuntament del procés definitiu de la conversió de la part alta a zona de vianants. I a la vegada, conèixer i donar a conèixer, mitjançant el debat que tindrà lloc després, el sentir les opinions de tots els agents afectats per aquest tema. Què en sabem? La resposta senzilla. De manera oficial, res de res. Només sabem el que ens explica, el que es publica als mitjans de comunicació. De tant en tant apareixen informacions relacionades amb la zona de vianants de la part alta. I el que podem veure en petites actuacions que es van fent sense comunicar res, com a mínim a la majoria de veïns.
i fent cas d'aquestes informacions, les opinions dels residents de la part alta sobre com s'hauria d'implementar aquesta zona de vianants no són unànimes. És la tàctica de fets consumats, a què tan acostumats ens té el nostre ajuntament. Implantació progressiva i sense fer gaire soroll i, com sempre, busca qui t'ha pagat. De totes maneres, intentarem fer una mica de memòria per centrar millor el tema. Al febrer del 2008 es paralitzen les obres del pàrquing intel·ligent i el moviment, amb diversos intents de reconduir la situació sense cap resultat fins ara. I això ha provocat un cost de 25 milions més un milió anual des de fins l'any 2043 a partir del 2008. El 2009 es tanca el portal del Roser a la circulació de vehicles després que per enèsima vegada s'incastés un camió i no s'hi torna a circular lliurement. La pilona que s'hi col·loca, que en principi dona accés als veïns de la part alta amb targeta de circulació, posteriorment s'ha restringit a només alguns veïns, sense saber-ne quin és el criteri per fer servir per decidir qui pot i qui no pot entrar. El 2010, l'Ajuntament va iniciar un procés participatiu pel Pacte per a la Mobilitat de la Part Alta de Tarragona, que va ser adjudicat a una empresa externa al consistori. Com a resultat d'aquest procés participatiu es va arribar a algunes de les conclusions següents. Voreres i paviments dels carrers deficients, inadequats i en mal estat. Manca d'espais públics per a vianants i falta de manteniment dels existents. Ocupació de l'espai públic per vehicles, terrasses, de bars i restaurants, entre altres. Incompliment de la normativa per part dels vehicles amb el conseqüent perill pels vianants. Excés de velocitat, entrada per llocs prohibits, aparcament en llocs no permesos, etc. Mala planificació de les zones d'aparcament pels veïns. Manca d'un pla d'emergència i dificultats d'accés per als serveis d'emergència. Presència de nombroses barreres arquitectòniques als carrers i determinats serveis públics. Manca de places d'aparcament dissuasiu i rotatori. Manca de serveis adreçats a la bicicleta, aparcaments, senyalització normativa i generals. Això va provocar una sèrie de propostes. La primera, fer complir la normativa vigent, reforçar la presència de la Guàrdia Urbana o recuperar la policia de barri. Restringir l'entrada de vehicles del barri, excepte veïns i vehicles autoritzats. Crear una normativa clara i sancionar aquells vehicles que la incompleixin. Informar els veïns dels talls que es produeixin inevitablement, amb suficient antelació i proposar alternativament alternatives de pas. Limitar l'entrada a l'interior de la part alta de vehicles pesants o d'excessiu volum. Garantir l'accessibilitat universal al barri i als edificis públics mitjançant la supressió de les barreres arquitectòniques. Com poden veure, la majoria de problemes detectats fa 8 anys encara els patim ara i les solucions proposades encara ens han d'arribar. Sabem que el mes de maig de l'any passat l'Ajuntament va fer saber, a través de diversos mitjans de comunicació, que vol implantar una zona de vianants a la part alta per l'any 2018 o a molt estirar començament del 2019. Sabem que en una primera fase s'ha col·locat una pilona al carrer Sant Oleguer que restringeix el pas als veïns, no a tots, i als usuaris del pàrquing de la plaça de la Font. Els vehicles han d'entrar i sortir pel carrer Portalet, carrer amb una calçada d'una amplada que no tindria que permetre que sigui utilitzat com a carrer de doble sentit de circulació, segons la normativa vigent. A més, degut a la seva poca amplada, no permet el gir dels vehicles que surten del pàrquing, provocant el col·lapse del trànsit quan aquest està ple. En definitiva, un nyat. També sabem que s'ha col·locat una pilona al carrer Escrivanies Velles, a la Cruïlla amb el carrer del Claustre, que impedeix l'accés al Pla de la Seu, sense que ningú hagi explicat la seva intenció i funcionament. I l'últim que hem vist és la remodelació del carrer Sant Domènec, que s'ha convertit en zona de vianants, cosa que ha comportat la desaparició de les places verdes d'aparcament que hi havia, amb les molèsties que suposarà per als negocis de caire industrial, no en canvi per als dedicats a l'oci i la restauració, malgrat les queixes dels veïns del carrer per l'accés de soroll per les nits, que ja provoquen esquilles de locals existents. També he llegit les següents propostes en mitjans de comunicació. Tancament total del barri amb pilones i eliminació de les places d'aparcament existents actualment. Previsió de llocs d'aparcament fora muralles, amb la creació d'un pàrquing alternatiu extramur per als veïns de la part alta, amb propostes d'expropiació del roqueral o situar-lo darrere les piscines del terrat. Sabem que es vol parlar amb alguns implicats a títol personal per solucionar els seus problemes particulars, no els col·lectius,
i a la vegada es demanarà als titulars, als veïns titulars de guals, autocontrol en horari d'entrada i sortida del barri. Diuen haver parlat amb algunes associacions, però no diuen ni qui són ni a qui representen. Evidentment, no representen la majoria de veïns de la part alta. Els veïns som els que vivim i treballem al barri. I com ja hem dit, la majoria desconeixem què pot comportar la posada en marxa d'aquesta zona de Mieres. En assabentar-nos de les intencions de l'Ajuntament, la plataforma, degut al que pot comportar la promoció de la part alta en zona de Vianants, com ja s'ha vist a altres ciutats on ha provocat més ocupació de l'espai públic i augment de pisos turístics, amb la seqüela de fer fora els veïns i la consegüent pujada dels preus del lloguer, entre d'altres, va fer arribar a l'Ajuntament el 20 de juliol de 2017 una proposta sobre la conversió de zona de Vianants, sense haver rebut de moment ni resposta ni avís de rebuda. Bé, doncs, què en pensem? Doncs pensem que no hi ha comunicació entre l'administració i els agents implicats. Si més no, no amb tots. La majoria del barri reconeix no saber res del que es vol fer i ni com. I això ens fa pensar que l'interlocutor amb qui es parla no representa tots els interessos del barri. Poc o nul consens, doncs, i poc i un model poc participatiu. En canvi, el 2010 es va optar per aquest model participatiu, quan es va fer un estudi de la mobilitat del barri. Per cert, amb una molt alta participació dels veïns. Per què no es fa ara? Tan difícil és proposar i preguntar què en pensem? Com diem, consens, manca consens. Pensem que les coses fetes amb improvisació, incapacitat, desídia, sense donar la informació necessària, amb falta de, amb poca democràcia, amb presses i corrent, pel simple fet de que s'ha de fer sí o sí, no poden acabar mai bé. Farem un altre nyap que no contentarà la majoria de veïns. Pensem que aquesta ciutat no té sort amb els projectes que posa en marxa. Diem posa en marxa perquè pocs arriben a acabar-se. I concretament a la part alta en tenim prou exemple. El Parc Jaume I, Cala Garça, Cala de Pito, Cala Riaca i d'altres que segurament els venen al cap, alguns de vosaltres. Sempre hem dit que els interessos en una ciutat n'hi ha molts i variats i tenen la necessitat de conviure, però les actuacions de l'Ajuntament ens porten a sospitar que aquest només té interès en promocionar la vessant turística de la part alta i lliurar el barri a la gestió que pugui fer el sector privat, passant per damunt dels interessos dels veïns i trepitjant, si cal, els seus drets fonamentals dins les seves llars i a peu de carrer. Pensem que ens dona en particular tot el que refereix a la informació al ciutadà i no perquè ens apropiem de la seva representació, que no ens toca, ja que a la part alta hi ha 5 associacions de veïns, sinó perquè ho estem patint com a tals. No hi ha manera, a tall d'exemple, d'aconseguir de l'Ajuntament una trista llista feta en condicions dels locals de restauració i d'oci que hi ha al nostre barri. La llista que ens entrega és un despropòsit total, ple d'errades i d'incongruències. Pensem que desconeixem el model que té l'Ajuntament per a la part alta. Per ara no l'ha fet tu, però el que veiem i intuïm no ens fa cap gràcia. Contínuament hem d'escoltar la salmòdia insistent que hi ha els avantatges del turisme i dels locals d'oci i restauració en relació a que aquests donen vida al barri. Aquests arguments són defensats per l'Ajuntament i algunes associacions de la part alta, però no són compartits per la majoria dels residents. Un barri es viu quan els seus habitants poden gaudir dels seus carrets i les seves tendes i poden estar tranquils a casa seva, tant de dia com de nit. No necessitem els carrers plens de persones, taules i cadires, sorolls, fums, dolors indesitjables per sentir-nos vius. En realitat, darrere la frase "un barri viu" hi ha el següent. Que la majoria d'empresaris no viu al barri i potser a alguns els importa poc si els veïns vivim i com vivim. Pensem que la rotació en els canvis de titularitat de negoci són constants, senyal que el pastís és massa petit per a tants comensals. Una bona pensada seria diversificar els tipus de negoci. Per ara, tant per part de l'administració com del sector privat, no sembla que estiguin disposats a canviar el sistema. La comunitat sempre guanya. Pensem que les molèsties que es produeixen són considerables, tant per invasions acústiques com per males olors, fums, vibracions i incivisme a la via pública. Part de culpa atribuïble al poc control de l'Ajuntament. Pensem que l'espai públic és més escàs cada vegada, en benefici del sector privat. Pensem que la permissivitat amb els requisits per obrir un establiment dedicat al sector de l'oci i la restauració és total per part de l'administració, passant per a normatives tals com la d'accessibilitat,
sanitat, soroll, contra incendis, etc. Posant com a excusa la normativa Bolkestein de la Comunitat Europea, que adoptem que s'hagin llegit sencera. Aquesta normativa no ho permet tots i si ho fa, sempre és en condicions. Es parla continuament d'incentivar l'economia i el comerç, però pensem que aquest incentiu s'ha de diversificar, no ha de ser monotomàtic d'un tipus de negoci. Pensem que el nou tipus de comerç que s'implanta a tota la ciutat comporta la necessitat d'un medi de transport propi o aliè per portar la compra a les nostres llars. Per altra banda, aquest model comença a entrar en crisi, ja que en l'actualitat el nou model de comerç és a través d'internet, cosa que provoca la mateixa necessitat d'accessibilitat dels repartidors. Naturalment que estem a favor de la conversió de la part alta en zona de prioritat pels vianants, però pensem que el tema de la circulació de la part alta és un desastre, provocat en part per la fallida del pla principal, que era la construcció del pàrquing a la part alta, que volia acabar amb la presència de vehicles a la zona, tot fet al voltant del projecte de construcció d'un hotel de 5 estrelles a Cala Riera. Havent acceptat que ni el pàrquing funcionarà mai ni l'hotel de 5 estrelles es farà, es passa a l'estratègia de fer del nostre barri la zona d'atracció turística de Tarragona, netejant de la presència de cotxes al barri, oblidant, si no obviant, que a la part alta hi viuen persones, afavorint solament els negocis relacionats amb el turisme i defensant fins i tot que la no circulació de vehicles disminuirà el soroll al barri, afirmacions fetes abans de la publicació del mapa acústic, que fa palès que el trànsit no supera el nivell de soroll permesos durant el dia. Què ens temem? Ens temem que no es faci servir l'experiència del que ha passat a altres ciutats on ja fa anys que pateixen la poca previsió i la manca de model per als seus barris. Els indicis que ens porten a pensar això són augment de pisos turístics dins el barri, ja anem per 180 dels oficials i en augment. Això comporta la pèrdua de veïns del barri, amb les conseqüències que tots sabem com podem acabar. Augment de preus del lloguer, cosa que sempre passa quan es creen aquestes zones de vianants, no renovacions de lloguer o directament augment de preus no assumibles pel tipus de veïns del barri. Això ja està passant. A poc estem entrant en un model de gentrificació de manual. Ens temem que la costa del monoconreu de l'activitat turística malmeti el futur del barri com a tal. Sembla que s'oblidi que els turistes no sols venen per veure els monuments, venen per conviure els residents, aprendre els costums, no només alguns. No se'ls hauria d'oferir sensacions que ja poden gaudir en altres indrets. El turisme, si no aprofita la transmissió de valors culturals, no val res. Si ven a Tarragona, s'espera que puguin veure tarragonins i no personatges, costums i actituds més pròpies d'un parc temàtic, amagant i desdibuixant la realitat d'un barri com la part alta. Algunes associacions empresarials de turisme ja avisen que el fenomen constitueix una bombolla tan perillosa com la immobiliària. Ens temem que es continuï amb la política de màniga ampla amb el sector privat, sobretot amb el compliment de la normativa d'accessibilitat, soroll, fums, contra incendis, i es continuï fomentant l'ocupació de la via pública com a alternativa a la manca de recursos de l'Ajuntament. Ens temem que per les preferències demostrades vers els interlocutors per part de l'Ajuntament, això acabi sent l'assumpte de quatre i que això provoqui la destrucció de l'identitat del barri. Temem que ja sigui tard per parar el procés de gentrificació, que encara no volen veure, però que ja és aquí i que comporta la pèrdua de l'identitat del barri, a poc, per la sobreexplotació que se n'està fent. Què volem o demanem? Demanem que no s'oblidin els esforços que s'han fet fins ara, particularment el procés participatiu del 2010, en el que la participació i la implicació dels veïns va ser molt important i nombrosa. I és per això que pensem que s'han de revisar els punts de consens assolits en aquell moment i adaptar-los als temps actuals. Al cap i a la fi, la proposta presentada per la plataforma només seria una actualització del procés. Demanem que es faci pública la informació respecte al projecte de conversió de la part alta en zona de vianants, amb l'exposició pública del projecte i s'obri un període per fer-hi al·legacions, i que aquest projecte mostri l'equilibri entre tots els agents implicats, totalment necessari per no pertorbar la convivència. Demanem que la comissió que es va decidir crear en el ple de l'Ajuntament per dur a terme el projecte de conversió de la part alta en zona de vianants sigui transparent i que es facin públics els criteris utilitzats per a la seva formació, els seus integrants i, naturalment, els seus acords i propostes.
demanem que es comenci a practicar el democràtic costum de donar la informació a dient dels interessats, sense converses en petit comitè. Demanem que s'acabi amb la dispersió d'opinions i que en aquesta comissió hi siguin representats tots els interessos, sense que prevalguin uns sobre els altres. Els drets fonamentals dels veïns sempre han d'estar en el primer pla. Com a conclusió, demanem que l'Ajuntament respecti les persones que vivim a la part alta i, per extensió, a tots els tarragonins i a qui ens visita. Les persones que hi vivim fem viu el barri i volem seguir tenint una identitat pròpia, no una imposada. Un barri sense veïns no el podem anomenar així. I segons com fem les coses, podria ser que haguéssim de buscar una altra paraula per definir el lloc on vivim. Estudiat altres ciutats
sempre parlen de que aquest servei existeix per controlar aquestes zones. Tots els vehicles de persones amb mobilitat reduïda per anar a Tarragona quedaran automàticament registrades com a vehicles autoritzats. Les persones no residents, familiars o no de residents que tinguin necessitat d'accedir al domicili del barri per acompanyar una persona amb dificultats per descarregar la compra o altres objectes, per carregar objectes pesants i voluminosos, hauran de sol·licitar l'autorització puntual al servei de mobilitat de l'Ajuntament. En cas de no haver-ho fet abans del seu accés, podran fer-ho amb posterioritat i el servei de mobilitat farà les gestions per anul·lar la possible sanció originada. En el cas de la celebració d'actes dins del barri, casaments, funerals, actes oficials i actes d'entitats del barri, el servei de mobilitat de l'Ajuntament, prèvia sol·licitud dels interessats, valorarà el nombre de vehicles autoritzats, dels quals s'haurà de comunicar la marca, el model i la matrícula, o els requisits que els hi demani. En el cas que els actes que se celebrin al barri, Setmana Santa, festes majors, festes del barri, celebracions castelleres, curses, tinguin com a conseqüència modificacions puntuals de l'accés dels accessos al barri o a determinats carrers, l'Ajuntament farà públiques amb anticipació suficient i difusió suficient per al coneixement dels veïns afectats, indicant-ne el detall, els seus horaris d'inici i acabament i les solucions alternatives. En cap cas s'instal·larà cap nou piló com el del portal del Roser a cap altre accés del barri. Donada la nova experiència patida, bé per errades tècniques o per errades humanes, aquest piló ha impedit i ha fet endarrerir l'accés de vehicles d'emergència al barri, amb les conseqüències per a la ciutat del barri que això representa. Les places d'aparcament disponibles dins de la part alta seran d'ús exclusiu dels vehicles utilitzats pels residents empadronats al barri. Aquesta nova regulació, en cap cas, pot representar una reducció de les places d'aparcament existents actualment al barri ni podrà donar lloc a una ampliació de l'espai de les terrasses dels negocis d'hostaleria. No s'autoritzarà la col·locació a la via pública de cap instal·lació o mobiliari que pugui entorpir el pas de vehicles autoritzats. Col·locació de càmeres per al control de les matrícules, si no hi ha pilones, té que haver un control. Col·locació de càmeres per al control de les matrícules dels vehicles als accessos i sortides del barri, al portal de Sant Antoni, Portalet, Sant Oleguer, Carrera Sant Domènec, Portella i accés a la plaça del Rei. Considerem que els vehicles dels residents al carrer, els carrers Mare de Déu del Clastre, Mare de Déu del Carre, Misern, Nogués, del Vidre i Escrivanies Velles haurien d'estar autoritzats a passar pel Pla de la Seu. No és lògic que els veïns no puguin fer-ho i que cada setmana ho facin els vehicles dels marxants o els de les fires i altres actes que s'hi celebren. L'Ajuntament farà pública la normativa que resulti aprovada de forma clara i a l'abast de les persones interessades i l'Ajuntament vetllarà per crear un sistema de comunicació entre els ciutadans i el servei de mobilitat que sigui àgil i adequat als temps actuals, amb el compromís de generació de la resposta en un temps concret o qualsevol altre sistema que pugui donar resposta ràpida a la solitud dels ciutadans. I per tancar la presentació, us proposem a totes les entitats presents d'establir una via de diàleg per parlar sobre la implantació de la zona vianants a la part alta, pensant que són molts més les coses que ens apropen que no les que ens separen a l'hora de fer dels veïns el patrimoni més preuat del nostre barri. La part alta és massa fràgil com per deixar passar aquesta oportunitat i responsabilitat que tenim davant nostre. Gràcies. Doncs gràcies. Penso que com que ens hem agradat tantíssim, el més interessant és que si teniu preguntes, vosaltres teniu dubtes que vulgueu plantejar tant a la Marta com amb ells en l'experiència de Salou o a la mateixa plataforma ara que els tenim més i molts d'ells aquí, doncs seria un moment, no? Per veure com des de barri veieu la possibilitat de la peatonalització o aquestes mesures que estava plantejant el Josep Lluís. Una pregunta. Sí, gràcies. Perdona, en relació a les mesures que heu proposat per part del col·lectiu, veïns i demés, abans parlaves de que aquells vehicles que hagin de dur els acompanyants pels diferents motius que hi pugui haver, parlaves d'autoritzacions puntuals. Sí.
puntuals, vol dir que puntuals per cada cas una autorització o sí, amb caràcter genèric algú que pogués dir, escolti'm, jo he de portar a la meva mare dintre de... Igual que l'Ajuntament ha dit que vol parlar en casos puntuals des que tingui iguals per regular els seus horaris d'entrada i sortida, si hi ha algun cas especial que sigui una acció repetitiva, naturalment es pot donar l'autorització permanent, però en principi aquest punt és pensat en casos ocasionals, de que algú s'ha comprat un matalàs o té que portar el mòbil a casa, o algú que havia comprat un comerç al barri i té que comprar, no sé, 25 torretes en prens, no? O 3 capses de vi, però té que portar i té que entrar amb el cotxe per emportar-se'ls. Penso que això té que poder estar autoritzat puntualment, naturalment. I disculpa'm, després deies al final de tot que els veïns que són una mica dels carrers adjacents del Pla de la Seu i de més, que puguin tenir accés, no? Que puguin creuar el Pla de la Seu, sí, per accedir. Què heu fet una estimació dels vehicles que més o menys podrien quedar autoritzats per raó dels veïns que hi ha? Personalment, jo els veïns que conec que lluven, per anar cap a casa seva només hi entrarien, no només hi entren, doncs com jo entro a casa. Quan tinc que portar el tinc que descarregar davant de la porta, per no anar per allà i tocar-ho, o perquè tenen que portar una persona que no es pot desplaçar. Si no, tots els veïns van aparcar a fora, al seu lloc d'aparcament, i després van a poc cap a casa. O sigui, la incidència d'aquest passe de vehicles, i pensem que és mínima, té que ser mínima. I, en canvi, els inconvenients i el neguit que els donen aquests veïns, penso que és molt important. La pilona aquella, no sé quin sentit té, perquè arribes allí amb el cotxe, i què tornes? Que tornes per amunt pel mateix lloc? Sí que està posat abans restringit, només autoritzats, sols els que tenen, els que ho coneixen, però passarà pels de l'escala, que hi ha molts de cotxes de forasters que entren per on volen, o aquests que venen a llogar pisos turístics i que van per on troben pas, i després busquen que de veure com consums. No, és irrellevant el número de vehicles que haurien de passar per plan de seguretat? Pensem que sí. Pensem que sí. Si mires les edificacions que hi ha, no hi ha molts veïns que visquin. No hi ha molts veïns que hi ha col·legis de... No hi ha molts veïns que visquin. I una part d'aquests veïns d'aquest carrer també surten per la Baixa del Roser. O sigui, és un mínim de veïns. I aquest mèrit que els dona això, penso que és bastant important. Pensem, no? Més dubtes? De tota manera, ho heu tractat molt genèricament. La infraestructura que es necessita, o la logística per avituallar tota aquesta sèrie de restaurants i bars, tot això és algo tremendo. I no sabem per què comença a les 10 del matí. I no s'acaba mai. No s'acaba mai. No s'acaba mai. O sigui, són coses que van contra tota lògica. O sigui, peatonalitzar això d'aquí dalt mentre hi hagi aquest tipus de negoci serà una font permanent de conflictes. Pensem que hi ha ciutats que tenen el mateix tipus de barri i també tenen aquests negocis i ens hem d'adaptar, igual que s'adaptem els veïns amb unes regulacions, els comerços tenen que adaptar-se amb uns horaris establerts, complir-los i potser buscar mitjans adequats per poder fer la càrrega i descàrrega còmodament. O sigui, no podem pretendre tots els veïns entrar cada dia fins a casa per portar un enciam i tampoc poden pretendre tots els locals i tots els comerciants que qui els porta els seus proveïdors arribin fins a la porta de la botiga per descarregar cada dia. De tota manera, els horaris de carrer d'esquerra no sempre són gaire estrictes, no? Són estrictes si es compleixen, són de 6 a 11 del matí, però tots sabem, i el que es veu, hi ha proveïdors que no respecten aquests horaris. I a més entren per qualsevol costa de les altres, inclús marxa enrere i marxa amunt amb baixa de misericòrdia. Sí, perquè quan el punt és entre marxa enrere, col·locar-se en el punt de la corrida, davant del Vicenç, per provenir, o el cau, o el cau dels altres sostres. Entren marxa enrere, també escolten marxa enrere, vull dir que també entren de cara. I també, algú que ha pujat tot el que es va desfrenar, no? El que es va desfrenar, i el que va desfrenar. Però el que va
ser un accident. Mira, però el vídeo ara no tocava. No, sí, però a la mínim. Però la vista de la zona. No, sí, pensem que... Vull dir, perquè no són de 3.500 quilos, sinó de 6 tonelades. Sí. A la brossa i altres. Em permet que... Permet? Molts pensem que si la normativa que existeix es fes complir, no estaríem aquí parlant. No caldria, no n'hi hauria de polèmica. Per la majoria, si es complís. Més complís. Bueno, aquí parlem de moltes coses, moltes, bé, però no parlem del mercat, de la comença, de la part del mercadillo, antiguitats, que perdem el 100% cada mes, cada mes, perquè aquí no podem entrar ningú, no podem aparcar la furgoneta grossa, que tenim, o jo, no tenim, perquè tot està ocupat de les coses de fora o d'on sigui, però no tenim. No podem entrar perquè no surt la pantalla. No, sin mercadillo. De 100 o 200 persones que hi havia allí, ara en queden 40 o 50. S'està perdent tot el mercat, que és el principal de la pantalla. És el principal. El principal és aquest. Que no se preocupen de l'altre. I paguem 50 euros cada mes. Perdona, estic entenent que no poden entrar marxants que venen a vendre? Que no poden aparcar el que tenen ells, tenint-ho de fora per allà, sense poder aparcar. Hi ha una línia dalt baix, que ara no sé què, allà se pot aparcar les furgonetes, en canvi aparcar de fora, que potser no són de Vilaseca o de Terraport, o sigui, i nosaltres hem d'anar on podem. A veure, que hi ha una voluntat de fer desaparèixer aquest mercat, sembla que és bastant... S'està perdent tot. Però consta que allà fora posa que no poden entrar, un tio que tenen que carregar 50 o 100 quilos, no pot vindre. Se va anar a Terraforta o se va anar a Bonavista a vendre. No comprens. No. És el principal de la part alta. S'està perdent el millor d'antiguitats. Vale, el millor. Això ho tenim clar, que hi ha una voluntat de fer desaparèixer aquest mercat, és quasi evident. Hi ha molt de president de la pantalla que no s'ha volgut de vendre aquí, de Oliver i hòsties, la merci. Aquí no sabeu la merci. Perdoneu, eh? Sí, això sí. Hi ha una qüestió. Històricament ens podríem haver anat abans, el 2006, amb el PEPA del 1986, amb un PIB derivat de la llei de barris totalment desaprofitat, segurament econòmicament, etc. Quan el 2010 es va fer tot el projecte, que va ser amb uns tallers participatius allà a l'Ajuntament, però que allò ha quedat com tot, com bé dèieu, en paper mullat. Només hi ha una cosa que segurament es va mig aprofitar, i és que el carrer Cavallers no ha patit totes les cues del Conservatori. I jo les patia. I amb qui? Alguns els patíem, tots els d'aquell carrer o adjacents. Però sempre que hi ha un cotxe que entra a recollir o a deixar nens, tot i ben l'indicador, l'haurem de posar una lletra gegant per curs de vista. O que anem a guàrdia urbana a paisar de tant en tant, no sé, posem idees. I hi ha una altra qüestió que també es va fer en aquell moment, que era tota la qüestió del circuit perimetral. Entrar per la de Sant Antoni i per sortir per darrere l'Ajuntament, per darrere Sant Domènec. Això sembla que... Jo també vaig sentir a la tele declaracions d'algú de l'equip de govern de l'Ajuntament, perquè a vegades parlar de l'Ajuntament no hem d'oblidar que l'Ajuntament són tots els partits que hi són, però tant hem de parlar de l'equip de govern, segurament, que el problema per tirar endavant el CER era l'Estonac. Era perfecte. L'Estonac és un veí, no ho sé ni vosaltres, però tots els altres veïns són també problema. Jo és que sembla que no tanquin el circuit perimetral per l'Estonac. Llavors aquí o tots moros o tots cristians. O tots són veïns amb la igualtat de drets que poden anar fins a la porta de casa. Com ells porten el nen fins a la porta del col·legi, però es van anar fins a la porta, no fins a 10 metres a l'arbres. Perquè van aparcant un a un, avancen i torna natural se deixa el nen. Llavors aquí...
aquí, o tots tenim els mateixos drets d'anar fins a la porta de casa, o tots, fora un portal o l'altre, i entrar tots amb el nen o amb la bossa de la compra, i, per tant, no sé com està el tema del circuit perimetral, amb tota aquesta proposta. No, pensa el que hem dit al començament del govern. No sabem res oficialment. I el que volem saber, i el que fem aquí, d'alguna manera, és intentar saber que aquell qui té la informació i el que té el poder ens digui què és el que vol fer. Que mira que simple. A més, si som tarragonistes sabem com acaben els projectes a Tarragona, perquè aquesta és una cosa, i al cap d'un any ningú se'n recorda com va començar i ningú reconeix aquell projecte que hi havia feia dos anys. Mira el que vol, mira el que vol. No, el text que heu llegit jo crec que és molt interessant per diverses coses, però una principal és que parlant de problemes concrets, que és una cosa que pràcticament tots els veïns i veïns de Tarragona fan avui dia, parlant de problemes concrets se referiu directament a problema general. Que és un problema general que us ha explicat la Marta Serrano i que cal tenir en compte perquè si perdem de vista el problema principal, després no entenem per què passen algunes de les coses que passen. I el principal és que la zona de la part alta, l'equip de govern ha decidit que la vol destinar a turisme massiu. Aquest és el principal problema. I turisme massiu no inclou pràcticament a cap veí. I alguns dels comerços, restaurants que ara hi ha, tampoc. I aquí només cal mirar altres exemples que existeixen abastament, perquè això no és la primera vegada que passa, ni molt menys. La paraula gentrificació, que fa poc la Laia li va explicar al Ballesteros què volia dir, ell sap perfectament què vol dir perquè l'està aplicant. Tot i que jo discrepo d'una cosa, heu dit que veient altres llocs on això ha passat, sembla que no hagin après res. I jo crec que sí que han après. Han après com aplicar-ho sense que la gent se revolti. I és el que estan fent. Van a poc a poc, però cada un dels passos que fan té un objectiu que acaba sent aquest. No és que siguin males persones per això, eh? L'únic que volem fer és construir un negoci en un lloc concret de la ciutat que bàsicament serà això. Fa uns mesos, no sé quants, però a tots els partits de l'oposició i de la no oposició ens van venir a vendre una cosa que era la marca Tarragona, que sona molt bé, potser, però que volia dir, perquè anava fent una sèrie de preguntes que l'estava construint, quan vi algú a Tarragona, què va veure? I li prego preguntes a mi, si això ho sap tothom, no? Però el llistat de coses que s'anaven fent eren l'estereotip de precisament aquest turisme de consum, que és aquell que busquen, que és aquell que baixa el port, travessa la zona inhòspita de la part baixa, puja fins a la part alta, consumeix turísticament, torna a baixar i torna a se'n va al creuer. I aquest és el model. I se n'ha de construir un altre. Està claríssim. I l'Ajuntament de Tarragona no tenia un model tan negatiu fa molt pocs anys. Quan nosaltres vam arribar a l'Ajuntament que fa 3 anys, per exemple, ja, tot i que sembla que vegi més, se parlava directament d'un turisme familiar, cultural, i que utilitzava, diguéssim, aquest oci absurd i de gastar i tot això a altres zones, que precisament eren Salou o Cambrils, no? Però que eren aquestes altres zones que s'havien especialitzat. Però ara, diguéssim, sembla bastant clar que on s'està tirant és amb un altre tipus de turisme, que és aquest turisme, que no és un turisme tampoc, diguéssim, allò que és el turisme de borratxera i això, no és això. Però és un turisme de consumir espai de forma, doncs, tu pagues 250 euros o 600, no sé quin preu tenen, i visites quatre ciutats del Mediterrani amb una visita a Llampec. Amb la qual cosa això requereix que, per exemple, no hi hagi tants veïns que estiguin tota l'estona dient que volen viure allà. El quadre que heu mostrat ens va quedar bastant clar, era això, és l'espai, consumir-lo i marxar. I clar, i a mi em sembla molt interessant que defenseu tot aquest munt de coses concretes, l'accés, qüestionar-se com funciona la penalització i tot això perquè realment no perdeu la perspectiva de fons que
acaba sent aquesta. I aquesta, aquest model no és l'únic model possible, ni molt menys. És un model triat, però no és l'únic possible, n'hi ha molts altres, i dependrà durant aquests propers anys de l'equilibri entre els veïns i les veïnes i com s'organitza tota la cosa en general, que se tria un model o altre, perquè per molt que l'Ajuntament de Berga i Triatur, perfectament aquest model pot fracassar i tiràs amb un altre. Per tant, jo crec que l'important és que existeixi una lluita a cada un dels barris, precisament perquè la gent pugui viure a cada un dels barris, perquè és precisament l'espai del món que hem tret per viure. Més reflexions, comentaris? Hola, jo volia preguntar si algú sap exactament què vol dir això d'autocontrolar-se els veïns del Gual. Què vol dir? Que certes hores no podrem treure el cotxe? O... Autocontrol. Això ho vam llegir al diari i la veritat és que ens ho vam posar tots els pèls de punta i jo els hi dic normalment. Perquè l'autocontrol és el pitjor control que pot haver. Això pot voler dir moltes coses, que t'impedeixen entrar fins com si fossis un vehicle de càrrega i descàrrega, pot voler dir el que ets públic. El problema és el que diem, que ens diguin què volen, que ens diguin què volen, que veurem si aquest cosa control el fem o no el fem o en quines condicions. Nosaltres el que volem és saber, que crec que és el que hauríem de voler qualsevol veí que hi hagi dit, saber i poder-hi participar, perquè crec que tenim dret a participar en les decisions que es prenen a l'Ajuntament. Faig la falca que consta i informava que la plataforma ha convidat a representants de tots els partits polítics de l'Ajuntament, però justament els regidors de l'equip de govern doncs, no hi surt. Així que... Un moment que havia d'anar a la taula. Està bé. No, gràcies. El més important que hi ha, allò que heu dit, és que el barri s'ha de viure. I el que també hem de tenir en compte és que aquí estem parlant des d'un punt de vista molt de veïns, però l'activitat, les funcions del barri són molt més grans. L'activitat icònica de la Part Alta com a part més potent de la ciutat turísticament existeix. I no la podem obviar. I en la mesura que no l'obviem, trobem solucions bones. Jo vull dir perquè si senzillament posem una posició antiturística ens estem equivocant perquè és, evidentment, no és el sector més important de la ciutat ni molt més, cal veure les autoritats que hi ha, però sí que és un sector important. I la catedral s'ha visitada i el senyor només que s'ha visitat. Però la gran gràcia d'aquest barri és que, diferència d'altres barris històrics, la gent s'ha fet les cases, els comerços, s'ha fet dintre del reste de la medieval, les romanes. Això té un gran valor, no? Per tant, a mi m'agradaria que aquest debat, que en teoria és que hauria de fer l'Ajuntament, és un debat realment de pur interessos, que aquí els comerciants, els més veïns comerciants, els restauradors, altra gent, diners. Jo crec que quan se busquen coses òptimes, es queda del punt de vista del que és bo. Jo crec que el que és bo és que la gent pugui arribar a la casa seva. Crec que, com ho heu dit molt bé, un rigor en l'aplicació de la normativa suscitaria moltíssims problemes. Moltíssims. Crec que una taula de compartir una taula d'aquesta negociació i conscienciació, perquè no només la pressió que de vegades estem parlant de cotxes, però també hi ha la pressió acústica, pel qual motiva aquest xos de forma. I crec que hi ha molts agents que no són conscients de que la seva activitat, que és una vegada dos l'any, és una vegada dos l'any, més dues vegades d'any a l'altre, més a de l'altre, més a de l'altre, que fa la zona alta realment complicada. I crec que això s'ha de solucionar amb diàleg. Jo, el que puc retreure a l'Ajuntament, més que anar amb un model que penso que és molt ego, perquè crec que simplement no hi ha model, tira'm per aquí perquè és un gran tall, que és cert, no hi ha model. Jo crec que el que s'hauria de demanar és que es creï un model a partir del debat i del diàleg, perquè aquí hi ha d'haver som uns agents implicats i amb la mesura que cap agent estigui, com diguem, estigmatitzat, segur que la solució serà la millor. Gràcies. Doncs miré, si hi ha intervencions molt grans, les hem tallat perquè realment hi ha 10 minuts pràctics per parlar. Sí, podria demanar? Una darrera?
és que a mi el que em preocupa és que potser no estem agafant la veritable magnitud del problema. Abans algú ha comentat que la Gatito, l'antic Beateri, que estava tancat, o del pàrquing, però bueno, a veure, ara tindrem el museu arqueològic tancat a 4 anys. Casa Castellarnau està tancat. Casa Canals està tancat. Hi ha una col·lecció de tapissos a la catedral, 84 tapissos flamencs desapareguts. Vull dir, o sigui, voleu dir que no es té que fer un plantejament molt més ampli de què volem que es faci la part alta, de què servirà? Teniu present que ara només es podrà visitar una mica la catedral i l'antiga audiència, res més. Vull dir, tot tancat. Vull dir, és aquest el futur que ens espera? Vull dir, em sembla que hem de començar a plantejar les coses amb una mica de veritable magnitud. I si deixem la reflexió? Això són fons. Perquè hi ha bastantes marxes de cases també. Sí, primer de tot agrair-vos que ens haguéssiu convidat a estar avui aquí. És una pena que no hi hagi ningú de l'equip de govern. I jo remarco que deia abans un company, no?, que deia parlem d'Ajuntament quan hauríem de parlar d'equip de govern, en aquest cas, no?, perquè al final qui està proposant no és el conjunt de l'Ajuntament, no?, del consistori, sinó l'equip de govern pròpiament. Jo a tall informatiu explicar-vos que una de les coses que crec que va generar més consens amb tothom que estàvem el dia que en Junta de Portaveus ens van explicar que hi havia dos projectes de transformació a l'illa de Vianants al centre de la ciutat i a la part alta, és que totes les formacions vam demanar que en aquest procés es convidés absolutament a totes les entitats. I això va ser algo que vam demanar explícitament, que constés en acte i que per tant se'ns fes el llistat d'entitats que es convidarien, perquè cap d'elles quedés fora. No ha tingut lloc encara cap reunió d'aquestes. El que em sobta és que a vosaltres no us hagi arribat cap mena d'informació per via formal de que tot això s'està constituint. Ho trobo que és bastant aberrant, perquè ja fa mesos que això doncs, es va parlar, si més no, en junta de portaveus. També tampoc no em sembla que sigui raonable que un dels dies que es va parlar sobre aquesta qüestió es convidés amb una de les associacions de veïns i no a totes. No trobo una explicació raonable i tampoc trobo que segueixin criteris equitatius en aquest sentit, i penso que generen greuges comparatius que no hem d'acceptar. I després simplement explicar que jo trobo que la proposta que heu fet vosaltres és totalment raonable i viable, i que va en la línia una mica del que si més no es va explicar en aquell moment, que era el projecte de transformació de la zona en Villa de Vianants, i que el problema al final no és si es transforma en una zona per Vianants o prioritària per Vianants, perquè també es va parlar de respecte que era una franja horària on hi hauria descàrregues i descàrregues, que aquí hi ha l'entrada de vehicles dels veïns, doncs que respectaria, i al final el projecte és molt maco, però el problema és que molts cops després no es fan complir, perquè el problema que teniu aquí amb l'horari de càrrega i descàrrega és el que estan denunciant dia sí dia també a l'escola de Pau del Clos, que també té la mateixa problemàtica, no? Llavors al final, què hi ha darrere de tot això? Quin és el problema? Quin és l'objectiu? I amb això clau, quin és l'objectiu que s'està perseguint? L'objectiu que es persegueix és que hi hagi una millora de la qualitat de vida del veïnat darrere d'això? No és això. Tenim un problema greu de mercantilització de l'espai públic, tenim un problema greu del que és els interessos que es busquen des de l'Ajuntament, i tenim un problema greu, que crec que és el pitjor de tots, que és d'opacitat. Una pràctica totalment opaca i d'actuar d'esquenes a la població. I en aquest sentit, doncs, nosaltres ens posem a la vostra disposició per anar traient tot allò que ens hagi arribat i animar-vos a que seguiu amb la vostra feina. I sobretot que no deixeu que manipulin el vostre discurs, perquè ja ho van fer amb el tema del soroll, distorsionant totalment el que estàveu reivindicant, i probablement es farà el mateix ara amb aquesta qüestió, dient doncs, que aquí hi ha interessos turismofòbics quan no hi som. Amb això de que dius que t'estranya que no ens hagi convocat,
jo a vegades penso, quan parlàvem, teníem aquelles reunions amb l'Ajuntament sobre el tema dels sorolls, no de les festes dels sorolls, va arribar un punt que les reunions es van acabar. Perquè va haver una persona de l'Ajuntament que va dir que no érem una entitat, no érem una associació, i bueno, com que anàvem també pel síndic, doncs no, s'acabava la comunicació. Jo penso que continuen pensant que no som una entitat. Realment nosaltres no som una associació. Som una plataforma i per ser una persona jurídica, no, per això no som persones jurídiques, som una associació oficial, ens vam crear com a grup d'interès. Un grup d'interès registrat oficialment a la Generalitat amb el número 2239. I potser el que passa és que l'Ajuntament no saben què és un grup d'interès. Vale? Potser caldria dir-los que són les persones físiques o jurídiques i les organitzacions sense personalitat jurídica que donen terme activitats susceptibles d'influir directament o indirectament en l'elaboració de les polítiques públiques, de propostes normatives o en la presa de decisions, en defensa d'un interès propi o de tercers o d'un interès general, i que tenim una sèrie d'obligacions i drets i tenim que poder tindre com a interlocutor les entitats, el govern, les entitats públiques, l'Ajuntament. Som un interlocutor vàlid de l'Ajuntament, però potser no estem donant prou. Una dada perquè veieu quina mena d'organitzadors som. I això és una cosa que molt poca gent sap. Fa 2 anys que estem constituïts. Fem una assemblea cada setmana, amb un acte cada setmana. Això són més de 100 actes fetes en durant 2 anys. A veure quantes organitzacions hi ha per aquí que puguin dir el mateix. Jo no us faria aquesta pregunta. Més intervencions? Bé, jo només una reflexió en dues direccions. Per una banda, és obvi que cal un model de i si voleu també una reflexió no geogràfica. Però per l'altra banda, una cosa adreçada a tots nosaltres, en el sentit que passin que passin els propers mesos, tots hem de ser conscients que hi ha unes mesures que poden ser immediates, d'efectes que es poden copsar de seguida, a la qual el veïnatge de la part d'altra no hem de renunciar. En certa manera, hauríem de saber, en el futur, en futurs nous responsables polítics, quines mesures es poden prendre en quant com s'ocupa l'espai públic, quants metres han de tenir un carrer perquè es puguin disputar places, quins seran els nous horaris nocturns, quins poden ser eficiències de pisos turístics i fins i tot si es podrà dur a terme un control efectiu de les mesures que s'estableixen. Faig aquesta reflexió perquè en el futur no ens deixem enganyar en el que hem de fer un pla especial, una reflexió, etc. sinó que nosaltres hem de tenir capacitat d'acció perquè si sapiguem que es poden obtenir una sèrie de mesures efectives de resultats que pràcticament per l'estiu de l'any 2019-2020 poden ser perfectament interessants. Nosaltres com a associació de veïns et refereixes com a plataforma o com a o com a assistent de l'aquesta sala. Falten 10 minuts per les 8. Si sí, jo que més... Si no hi ha cap més intervenció, que jo deixaria aquí, portem gairebé 2 hores sobre el tema i bueno, quan la plataforma vegi o veiem que hi ha novetats, que podem tornar a posar sobre la taula, que es poden fer noves aportacions. Sí, sí. Sí, ho sé. Sí. Yeah.
quedat gaire clar. He vist una invasió lúdica i molt happy de l'espai... central, amb una... No, això és el resultat final. És un resultat, és una prova pilot per una peritonalització d'un treball. Per això, que tant, doncs, és una prova pilot, però perquè ja va ser la imatge final, he seguit veient les mateixes estructures i tot. Llavors, penso que encara, no sé si heu preguntat als veïns, perquè a més de totes aquestes estructures, tot el soroll i tal, a més se'ls ha afegit un altre tipus de soroll. Sí, el que passa és que... Però jo m'he quedat així com un... Saps? Com un tall, perquè... I el que volíem explicar era un procés, no un resultat final i una metodologia... A mi que m'interessaria molt seria el resultat final. Clar, el resultat final no te'l podem explicar perquè això és una prova pilot. Sí, però... I a més allò el problema... Era molt interessant, però... El problema no era... També hi ha molts problemes de soroll a la nit i de tipus de turisme negre de nit, sobretot, a l'activitat nocturna, però el problema allà és al revés, és un procés d'una zona, d'un barri, que no ha estat mai un barri residencial, que ara s'hi podria tornar, perquè també sabem que les ciutats no poden créixer de manera infinita, perquè el territori que tenim l'hem de posar en valor, i per tant, parlàvem allà de regeneració urbana. Jo crec que de moment el procés de recuperació no s'ha vist encara, no? No, no s'ha vist. De tota manera, us felicito pel treball previ, i també volia felicitar la Marta Serrano, que també m'ha semblat superinteressant quan veia tots els llistats dels carrers, i he vist fins i tot la qualificació del Vistió, a veure si era... Està molt bé. És un temps, però molt... Hi ha només coses que hem estudiat i que no he reflectit aquí, el tema de pavimentació, si hi ha transició entre la que és la vorera i l'espai de circulació rodada, jo què sé, hi ha moltes coses que hem tingut en compte i moltes més que podríem fer en una altra fase, perquè el temps és limitat, econòmicament m'ha ajudat un noi que va acabar la carrera de geografia, que és Albert Benito, això no ho he fet sola, no ho he dit, he quedat fatal, però és un noi que treballa moltíssim també i esperem acabar de fer aquesta diagnosi de la part alta ben completa, perquè ja que no l'ha fet l'Ajuntament, la fem nosaltres i li donarem perquè tingui constància de que és un bon moment per retrobar-nos a tots aquí. Això serà públic, sí, però serà públic quan estigui acabat. El que passa és que volem acabar ràpid, perquè clar, això s'ha fet en aquest últim any, sabem que s'han obert i tancat negocis en els últims mesos ja no està actualitzat, o sigui que això ho intenta córrer una mica, però tan aviat quan estigui allà estic farem un informe i farem públic. Com s'ha fet? No, això ara és com a part del projecte de cerca i és que no tenim el govern. De totes maneres, si algú li interessa alguna cosa concreta, tenen la meva adreça, podem parlar i podem comentar, però és una informació que ara no us podem donar, perquè no ens deixa el projecte que no estigui acabat, clar. Una última intervenció. Sí, molt bé. Primer de tot, donar-vos les gràcies per acomiadar-nos als companys del consistori. Reconeixo un treball molt ben bé que ha fet la senyora Rivera amb els companys, amb el senyor Daniel Passador, que el coneixia de primera mà i l'heu solventat molt bé amb aquest treball. I donar-li les gràcies a la senyora Serrano i lamentar que no sigui l'Ajuntament, en aquest cas, que hagi fet aquest treball tan de camp com ha fet vostè. I després, demanar perdó per la part que ens toca, perquè com a representants municipals hem de demanar perdó, perquè el primer que s'ha de fer aquí és escoltar els veïns. I millor que els veïns, ningú sap les necessitats i el fi que podem donar a la part alta. Dit això, estem a la vostra disposició per escoltar-vos i intentar fer sempre donar-vos el recolzament. Molt bé. Moltes gràcies.
Tinc que dir que també som veïns, no som especialistes ni tècnics. Fa falta també, les nostres opinions són molt vàlides com les de tothom, però fa falta que els tècnics, els professionals, ens acabin d'assessorar per tancar perfectament els temes. O sigui, no tenim la raó 100%, no? Ni molt menys, donem idees, sugerències per la nostra experiència. Ara, els tècnics són els que ens han d'ajudar a tancar el tema. Gràcies per la seva presència. Gràcies en nom de la plataforma per l'assistència i ens retrobem. Gràcies.